8:15 ja. Ahir vaig dormir abans de les 11, o sigui, crec que és dels primers dies que abans de les 11, un dia entre setmana. He dormit moltíssim perquè avui m'he llevat a les 8. Estic mega descansada, supercontenta. Bon dia, aprofito el semàfor que cada matí reso perquè estigui en verd quan jo arribo per ensenyar-vos que ja he arribat a la uni. Avui només tenim 4 hores, gràcies a Déu. No, 4 no, 3. I tinc ganes, d'estar amb la gent. Hola, he vingut a mirar el teu blog. Ai, molt bé! A mi no m'acaba d'agradar, però és que em feia il·lusió penjar-lo, per al record. Futurament influencer, encara que digui que no. Sí, És privat. però en un futur. Mira-la! Sos. Que no és igual, és que això ens ho vam passar pel forro. Noies, són les 3 ja. No he dinat, m'he quedat a la uni perquè fèiem com una reunió, jo no me'n recordava, no m'he portat dinar i són les 3 i no he dinat. Avui, Dia Internacional de les Persones. Ai, noies, per fi soc a casa. Ja he dinat i tot, i endreçat a l'habitació, bueno, no es veu gaire al llit, però vaig obrir el calendari d'advent d'avui. Tinc ganes d'obrir el de demà perquè la Júlia em va dir que el de demà és molt guai, que és el dia 4. Llavors, bueno, estic intentant que no em marxi aquesta cinta. I anem a obrir el dia 3. Tan contenta, polvos bronceadores. Que bé, que bé, que bé, que bé. Ai, m'encanta. Genial, perquè a més els del Mercadona van molt bé. Els polvos de sol i tot això va superbé. O sigui que encantada, supercontenta. No miraré la part de darrere, per si de cas. Perquè si no em faig després de demà i és molt més guai, doncs endevinar-ho. I res, vaig corrents a planxar-me el cabell i a maquillar-me una mica, no? Hauria d'haver pres la que me la carregava, però bueno. Perquè avui hem d'anar a fer apunts per una crònica per la classe, que per cert avui m'he anat una, la meva primera crònica. Un 3 com una casa. Però bueno, no passa res. Confio que les següents seran millors i que escriuré millor. I ja està, que vaig maquillar-me, m'estic enrotllant i vaig tard. Hola, noies. Bueno, ja he sortit al metro, però estava superestressada perquè anava a petar. I res, he dedicat amb la meva amiga l'Elisenda, que hem quedat perquè volíem gravar unes coses i després anem a la presentació d'un llibre que tenim una crònica per fer de producció textual en llengua catalana. Llavors, bueno, anem a veure la presentació d'un llibre a la Central, que ja vaig estar un dia em va agradar molt i ja està, sí que el port, m'encanta venir cap aquí, l'únic que... Sí, m'encanta venir cap aquí, no. M'agrada estar aquí, però venir no, perquè és terrorífic, o sigui, no m'agrada gens. O escullo metro i camino molt, o vinc en bus que m'estressa molt. Llavors, bueno, hi ha allà al Museu d'Història, que vull venir un dia, i aquests dies aniré a algun museu, ja ho veureu i us ho ensenyaré. Tinc pendent anar a 2 en aquestes pròximes 2 setmanes, així que a veure si ho faig aviat. I també m'he de tancar en una biblioteca o a la meva habitació, sense mòbil i sense res, que he d'avançar treballs. Tinc un assaig pel dia 18, que he de consultar molts llibres i de citar coses. Llavors tinc els exàmens, clar, de gener. Bueno, no, i si som a la Central, en Pol no ens està fent ni cas. Saluda. I res, ara us ensenyarem el llibre. Ai, de quan vam anar a TV3 i hem de tornar. Si algú ens vol convidar... Nosaltres encantades. Mireu, és aquest llibre, nois.
Llavors, acomiado aquí el vlogmas d'avui. Són 2:15, així que ara acabé d'endreçar una mica la taula, que bueno, està una mica desendreçada. Ha estat un dia molt guai, llarg, però molt guai. Estic molt cansada, crec que això ja ho he dit. Vaig a mirar ara un vlogmas abans d'anar a dormir i ja està, ara fa molts dies que no escric, hauria d'escriure-ho, igual ho faig demà. I res, demà xerrem més. Ens veiem demà un altre cop amb el vlogmas. Adéu.